Adam Díaz, t'estrenes amb secció, eh? Sí, i tinc moltes ganes, perquè us porto de tot, una miqueta de tot amb aquest Mundial. Bueno, visitem Equador, viatgem directament a Sud-amèrica. Fem jugadors revelació, no? Sí. Jugadors que poden fer un Mundial interessant, no? Exacte. Directament jugadors que ho poden donar tot i que són molt joves i que durant els pròxims Mundials donaran de què parlar. Vale, doncs comencem amb Equador, has dit, no? Exactament, viatgem a Sud-amèrica per parlar amb Moisés Caicedo, li anomenen Moisex, jo l'he anomenat personalment el Cruyff equatorià, em va guanyar quan va plorar a la roda de premsa després de la seva primera convocatòria, i bueno, 15 partits, molt bona adaptació a Premier League, és jove però sap utilitzar el cos, i sobretot sap imposar-se, que això és molt important a la Copa del Món, inclús sent tan jove. Iba a destacar que me sorprendió, ¿no? Que fuese, si no me equivoco, fue capitán el otro día con Ecuador. Si no me equivoco, sí. O sea, es curioso, ¿no? Que un chaval con 21 años sea capitán de su selección. Pues habla mucho, ¿no? Sí, el Brighton, que és on juga, es confia molt en ell i és un jugador amb molt de potencial i està sent vigilat per tots els grans. Països Baixos. Exacte, passem a Països Baixos i us porto a Cody Gakpo, 23 anys, del PSV Eindhoven, de la lliga holandesa, és extrema esquerra. Personalment jo el desconeixia, però vaig començar a investigar una mica sobre ell. És una passada de jugador, no us el podreu perdre. De fet ha marcat. De fet ha marcat avui. És el que ha marcat avui, sí. Ha marcat. Ja hem vist tots el partit, la seva alçada considerable, que és el que l'ajuda a imposar-se als seus rivals. I bueno, jo l'he decidit anomenar el Robben Ampel, bàsicament perquè la seva jugada estrella és tirar la pilota cap a la dreta i xutar de rosca, que pràcticament totes les pilotes entren dins la porteria. És un xaval que a mi m'agrada molt, és a destacar, és titularíssim amb Holanda i sobretot, bueno, si Robben midiese 2 metres, no? Si Robben midiese 2 metres... I també destaca per això, perquè molts cops juga d'extrem, hi ha vegades que juga més en punta com avui amb Holanda, en Països Baixos, perdó, però això destaca per l'alçada que té i casualment l'utilitzen molt d'extrem. Sí, exacte. No, que solo quería añadir que también ha sido en el PSV, creo que está, ¿no? Lo está haciendo muy bien, ha sido 2 veces jugador del mes de la liga holandesa, o sea que lo está petando. Sí. Yo lo conozco por el FIFA. Pero que sí, esto te lo podíais haber ahorrado y hubieses quedado... No, hombre, soy sincero. No, soy sincero. De cara. Sí, a ver si un jugador saca 2 veces jugador del mes la carta, tío, por algo será. Sí, por algo serà, sí. Claro, hay que confiar. Sí. Passa a Bèlgica, no? Anem a Bèlgica i us porto a Charles de Ketelare. Com? De Ketelare, si ho podem dir així. De Ketelare. Havia entès Charles Leclerc. No, aquí no s'habla de eso. Hosti. Bueno, 21 anyets, juga al Milan, és mitja punta ofensiu. És un gran talent que va sortir al Brujas amb 18 gols i 10 assistències la temporada passada. Confiança total amb aquest Mundial. Callaos fiferos, tío. I bueno, 18 partits, una assistència amb el Milan, s'està adaptant, a la lliga italiana és molta adaptació, però és un jugador que amb la seva velocitat i sobretot amb la seva precisió segur que dona a parlar i Robert Martínez l'ha portat perquè compta amb ell i perquè serà una molt bona potència, sobretot des de la banqueta de Bèlgica. Muy polivalente. Exacte. Juega mucho en punta, en banda, en el centro, és un crack. I a Bèlgica, que juga Anava a dir això, que l'esquerra? a Bèlgica no, a Bèlgica ho té complicat de titular perquè té a Tillemans, té a Witsel, té a De Bruyne al centre del camp. Y en la izquierda tiene a Carrasco, a Hazard, Al Hazard bueno, no? Però jo estic segur que li troben minuts. Vaig a fer ben popular opinion, ara Bèlgica és el Borussia Dortmund dels Mundials, o sigui, sempre aspira molt i al final acaba fent figa tot. Ara que ho dius, té un perfil Borussia Dortmund. O sigui, veurem aquest, potser em cana en la boca, però... Bueno, llegaron a semis, ¿no? L'anterior. Sí, però... Però és el màxim que han aconseguit, no? O van arribar a una... No, sí. Crec que van arribar a una final fa molts anys. No tinc idea. Te lo juro. En los 60 o algo així. De fet, el 2018, si no m'equivoco, tercers millors del món. Sí, van quedar tercers, això segur. Sí, però bé, és una... Per mi és de les millors del món, la veritat. Sí, tienes razón, sí tiene muy buenos jugadores, pero es como el Borussia. Bueno, ahora el Borussia está muy mal, pero... Com moltes seleccions que et fiques a dir, hòstia, aquest jugador està molt bé, però després com a equip, pues, a saber, no? Exacte. Passem a Suïssa. Exacte, passem a Suïssa i veiem a Fabian Rieder, o Rieder, com ho voleu anomenar, 20 anys del Young Boys, migcampista, també el desconeixia personalment, però m'he enamorat d'ell. M'he enamorat d'ell, per mi el Maradona suís, el Rolex del mediocampo. M'agrada més la del Rolex. El Rolex està guai, 21 partits, 3 gols, 4 assistències amb el seu equip. És increïble llançant faltes.
Per mi, si podeu, mireu uns quants partits seus, és increïble llançant faltes, és molt ràpid. Dretà o esquerrà, perdona, dretà o esquerrà? Si no m'equivoco és esquerrà. És esquerrà perquè sobresordit, totes les faltes és com el Messi, les enganxa just des de la frontal de l'àrea i pràcticament totes amb el seu equip han anat dins per lo que he estat veient. Té molta reactivitat i la pilota sempre enganxada al peu, o sigui que si podeu veure algú d'ell, si podeu, mireu-ho. Veurem. Ghana. De Ghana portem a la nostra elecció del nostre tècnic Aleix, que és Tariq Lamptey, 22 anyets, també del Brighton. Això és curiós, perquè el Brighton molt bon equip està formant, però això ja parlarem un altre dia. Lateral dret, desaparegut per lesió a la 2021-2022, una llàstima perquè la seva velocitat a la Premier League desquadrava tots els equips, però des del 2019 és una revelació. El Liverpool, una quantitat d'equips de la Premier League van estar interessats en ell. 12 partits, un gol amb aquesta temporada, això vol dir que se li està donant ara amb De Zerbi molta confiança des del Brighton, i a seguir, l'Alejandro Valdeganés, per dir-ho així. Le cascó un gol al Chelsea la temporada pasada, vaya golazo, sí. Que viene del Chelsea, que es lo que estaba comprobando, que me hizo mucha gracia porque debutó, se lesionó un chaval del Brighton, el lateral derecho, entró Lamptey, hizo un golazo desde... Es que increíble, recorrió toda la banda, cascó un gol. Madre mía. I parla molt bé del Brighton, això, perquè ja han parlat de Moisés, ara de Dante. Bueno, el Brighton tiene unos cuantos ecuatorianos también, ¿no? Tiene dos más, creo, si no me equivoco. Ojeadores en Ecuador. Estupiñán, ¿ves? I el bo de David Raya, també. Sí, és veritat. I tanquem la secció amb una punta de Portugal. Gonzalo Ramos, 21 anys del Benfica, davanter potent, li ha decidit anomenar com el Diego Costa portuguès. Mala llet, agilitat, gol i potència. Res més a dir, és un jugador, a mi m'encanta, per mi, no sé quina és la vostra aposta pel Mundial de Joves, aquesta és la meva, sens dubte, Gonzalo Ramos, i les seves característiques, l'ho dit, un davanter pur, y un rematador de pianos, directamente. De lavadoras, ¿no? Esto es un mensaje para la Premier, otros 100 millones como el Núñez, el Darwin Núñez. Això anava a dir, que està suplint molt bé a Darwin Núñez. Per aquí, pel Chelsea. Para el que sea, otros 100 millones y da igual, es que forrados, para el que... Para el Brighton. Para Aston Villa.